Saúl Ortolà, el mestre de la Musaranga de Pego, para que siga venir a ser el escenario. Saúl. Paco, molt ben explicat. Moltes gràcies per aquestes paraules de la Musaranga de Pego. No he dit sobre la Musaranga de Pego, però ho hem pogut veure en producció del cervès també de la llum. Una cosa que també hi ha altra cosa també vistosa, el mel, que Pego va recuperant coses noves, i és molt interessant. Seria això la sènia de doble girar. I la colla veïna de Sueca també actuarà, la Musaranga de Cullera, fent una torreta que és una figura clàssica del món de les musarangues, una de les figures possiblement més repetides al llarg i ample del País Valencià, en totes les colles, i ara anem a gaudir d'esta cosa.